Entrevistes 66, teniu en pantalla, avui no estic jo, teniu una bicicleta en aquest plano que estem fent de la bicicleta que tenim en el plató i ara aneu a conèixer a l'amo de la bicicleta perquè ell és Pablo Garrido, gràcies per estar amb nosaltres, ciclista que fa poc va estar en la Titan Desert, que ara ens contaràs què és, perquè només el nom ja impressiona, no? La Titan Desert. Ara parlarem també de la bicicleta perquè no és la de la competició. A més de tot, com estàs, Pablo? Bon dia, buenas. Molt bé, la veritat que molt bé. Estàs molt bé després d'aquests mesos tan estranys, però que jo crec que tu no has parat, no? De rodar i rodar i rodar. No, la veritat que, bueno, molt content de tornar de la Titan, pues, ni se sabor de boca que se me va quedar i, bueno, i no parar. Jo intenté no parar perquè també és el que necessite el meu dia a dia. Te se va quedar bon sabor de boca perquè no ho hem dit, top 10, no? D'aquesta Titan Desert. Què és la Titan Desert per a la gent que no ho conega? Bueno, la Titan Desert és una carrera que es fa en el desert de Marruecos. Són 6 dies de competició i, bueno, i va per alrededor de Marruecos, dunes, bueno, tot... La gent ho coneix més el Dakar dels cotxes, però trasladat a la bicicleta. Clar. Tinc així apuntat, 25 hores, 13 minuts, 18 segons, això és el teu temps, no? Sí. En 6 etapes, com ja has dit. Això és un temps molt bo, no? Bueno, podria estar millor. Podria estar millor. Sempre estem igual, no? Sí, però... No, has fet bon això, podria estar millor. No, però està molt bé perquè al final, bueno, estar en un puesto que no m'he estat mai... el clima, el terreno i fer la posició que vaig fer i 25 hores, doncs estic molt content. Posició novena, eh? Sí, exacte. Que vas millorar l'anterior Titan Desert, no? Sí, l'anterior... Si no recordo mal, vas 13? Sí, el 13. Vaig fer el 13. També va ser una pena la d'enguany perquè estic molt content de fer el noveno, però bueno, fins a l'última etapa anava el sèptim. Però bueno, vaig perdre quasi 20 minuts i... Però noveno també està superbé, molt content. Així no el dones també més marge per a millorar en les pròximes Titan Desert. Claro, això ja és... ara tindré que millorar-ho, però bueno, és el que siga. La pròxima, el que siga. No n'hi ha problema. Has dit que no havies estat mai ahir en aquest terreny de Marruecos. Què el vas trobar quan vas anar per primera vegada allí? Bueno, al final, les primeres etapes sí que eren l'Atlas, que és... és més muntanyós, molt paregut així, però bueno, molt de desèrtic i tal. Sobretot les dunes, passar una duna, tens que saber traçar-les, tens que saber la pressió que tens que portar en pneumàtics, algo molt delicat. Estem veient, per exemple, en aquesta imatge, que és que vos toca baixar de la bicicleta també, no? Sí, total. Jo crec que imatges com aquesta reflexen la duresa que tenen aquest tipus de proves, no? Sí, la veritat que, bueno, en esta foto no és per el tema del terreny, era per la inclinació que tenia, aunque la foto no pareix que siga... No pareix, però... Sí, n'hi havia un moment que tenies que baixar de la bici, però tant en aquests terrenys tan pronunciats com quan ja fes arena o duna. Què trobes en una etapa? És a dir, estem, el que has dit tu, acostumats a la millor a veure imatges del Dakar, que sí que persones que viuen allí, animals, què sols trobar-te? Sols trobar-te animals, persones, no sé. La veritat que això és una cosa de les que més m'impacten a mi de la Titan. És enmig de la nada trobar-te dos xiquets o una dona netejant a 2.000 metres d'altura... a 10 o 15 quilòmetres sense un poble, ninguna casa. I animals, doncs així pots trobar-te algun jabalí si trobes. I jabalí ja és una cosa exòtica, no? Algun conill. Clar, algun conill i tal. Així veus camellos i algun burro. Sí, sí. La veritat que és una cosa diferent que no estem acostumats a veure. És una cosa completament distinta, no? És totalment diferent. I clar, canvia la Titan Desert, que corres en 2020, que es fa en Almeria, no? A la Desert de Marruecos. Per exemple, la d'Almeria era molt més paregut al que fas tu de normal o als entrenaments que pots fer per així, o també canvia molt? A veure,
és molt paregut a lo que tenim així, o sea, lo que tenim així no al coll, però sí, que és molt paregut, molt de pista, terreny sec, però molt més paregut. Sí que n'hi havia moments de passar rius secs que sí que era pues, molt paregut a les dunes, però més pedra, però molt paregut més pues, a carreres d'Espanya. No té res que veure a una carrera de Marruecos, en la Titan. Què és el més difícil per a tu en una carrera com la Titan? Que una duna, una rampa, què és el més difícil que pots trobar-te? Lo més difícil tècnicament és passar una duna que estiga o molt xafà o que estiga molt blaneta. Això és el més complicat. Tens que saber com per on traçar, la pressió totalment del pneumàtic, baixar-la. Tens ahí un moment d'apuro. De apuro total, sí, sí. I com s'entrena això? Perquè, clar, dunes per ací per al coll, poques n'hi ha, no? Com entrenes tu això? Com entrenes el que dius tu, la pressió, el per saber per on anar? Tu? No ho entrenes. No ho entrenes. No, sí. Vas a... Parlant mal, perdonem-me l'expressió, però vas a pelo. Val? Vas directament a lo que el diuen i a lo que... a sentir què fan i bueno, i si tis bé la primera volta, pues bueno, pues a la segona ja saps que... Com tisca mal la primera, tindràs que corregir molt per a la segona. Correcte, no? Perquè molta gent diu baixa a la playa a entrenar, però no és el mateix. Baixes a la playa i l'arena no és la mateixa. La playa està molt més blaneta, està un pel·liu més apreta. És diferent, no es pot... Inclús estic pensant entrenar en la platja seria... Com bé dius tu, com és diferent, inclús seria pitjor, perquè a lo millor el penses, t'acostumes a la platja i el penses que serà aixina i vas allí... I a veure, és que entrenar a la platja, si entrenes per la vora del mar, està apretat. Si entrenes per la part de més a dins, possiblement no puguis anar en ningú moment damunt la bici. I així sí que n'hi ha moments que vas en la bici, n'hi ha moments que tens que caminar, però... Entonces, entrenar és molt difícil. Tens que anar allí, anar corrent, anar cada any a ensenyar-te coses. Per anar a una carrera com aquesta, que estem veient ara en aquesta imatge, ese número 9 de la posició, per anar a una carrera com la Titan Desert, s'ha d'entrenar més la part física, més la part psicològica, emocional, de tinc que fer un esforç titànic, com bé diu el nom, en molt poquet temps? Jo crec que possiblement, bueno, si portes un any que estàs competint, estàs prou bé físicament, tens que entrenar sobretot la psicologia. El cap és tot. Perquè al final, si vas a una prova aixina ben preparat, per forces no és. És més la psicologia d'estar moments soles enmig de la nada, en un país que no coneixes, mira davant, no veus ningú, mira darrere tampoc... als costats i psicològicament tens que estar preparat de veres, si no... I quin tant percent li donaries tu al tindre sort en una carrera com aquestes i quin tant percent li donaries a l'estar preparat, tant físicament com psicològicament? A veure, és que la sort en aquestes carreres està molt present perquè pot passar-te de tot. Pots des de punxar a clavar-te en una duna com li va passar a un amic i no poder eixir, en un forat no podes eixir i estar 20 minuts intentant eixir. Llavors això també entra a part de la carrera. No punxar, no trencar. I després, clarament, si no vas preparat, per molta sort que tingues, quan no n'hi ha cames, no n'hi ha cames. Però va tot un poc unit, a millor un 50-50. Quina imatge més bonica aquesta. Sí, la veritat que sí, això és... Que esteu tots allà... Tu saps qui eres de tots aquests, no? Sí, sí, clar que sé qui és. Se'n situa totalment. La imatge és animals darrere. Què portes damunt en aquest tipus de carreres? Portem una motxilla en un litre i mig d'aigua. Ens obliguen a clavar 3 litres d'aigua en la bici. Si no pots 3 litres, doncs 2 litres i mig, 2 litres, que és el que és un camelback. Val, sí. 2 vidres d'aigua. La gent que no ho sàpiga, és que jo en este cas sí que ho sé, no soc massa, però sí que ho sé, és la motxilla. Una motxilla d'hidratació. Amb un recipient d'aigua dins. Claro, és com una vejiga que tens... És com els animals que estem veient ahí dalt, que almacenen l'aigua en la seva esquena. Correcte. Igual fem els que anem en bicicleta, no? Exacte, és una motxilla que porta com una vejiga que es pot plenar fins a un litre i mig d'aigua.
Després de la bici porten dos portabidons, per si parlo de mig litre cada un. I en això ja t'obliguen a portar aquesta quantitat d'aigua. Després portem manta tèrmica, que és precís. I després pues, de la motxilla portem pues, repost. Per si punxes, per si trenques, per si el quedes sense bateria de canvi. I, bueno, i menjar. Menjar per un tubo. Gels, barretes energètiques, perquè és imprescindible menjar. S'ha de saber administrar aquest menjar, no? És a dir, tens que saber quan menjar. Suposo que no sols quan t'ho demana el cos, sinó en certs moments, no? Perquè si no, claro, les cames després no funcionen igual. Així és, al final això és com la gasolina. Un cotxe necessita sempre gasolina perquè funcioni, però així igual. Tens que menjar antes de que el cos t'ho demani i beure antes de que el cos t'ho demani. Si t'ho demani ja, pues, ja vas tard. Si quan tens set i tens fam, mal anem. Entonces, darrere tens que anar menjant. Cada mitja hora, menjar. Com bé has dit en l'exemple del cotxe, abans de que s'encenga la llumeta de necessite gasolina, no? Estic en reserva. Correcte. Abans d'això n'hi ha que menjar. Sí, correcte. I tens temps per a disfrutar del paisatge? O de les coses que veus? O en aquest moment no? N'hi ha moments que no. N'hi ha moments que anant al grup de davant el fan tan al límit que n'hi ha moments que no recorde. O sigui, no recorde i possiblement vaig ja i no sé... No sabré què passa per ahir. Jo per així no ha passat mai, no? Però n'hi ha moments que sí. N'hi ha moments que dona temps a veure, per almenys mirar alrededor un poc. I dir, buah, no? Sí, és espectacular. Per exemple, tenim aquesta imatge. Clar, ahir suposo que seria abans o després d'arribar, no? Correcte. Clar, aquest tipus d'imatge sí que les disfrutaries. Ahir és on esteu, no? Sí. Són les Jaimes. Menys una nit, totes les passàvem en Jaimes, que són contentes de campanya, d'ací, i fan un campament en tople de mantes, com veu, i bueno, dormim en una Jaima en el piso, bueno, un colxó en el piso. Es dorm bé, o no? Sí, jo la veritat que no puc queixar, o sigui, no em queixo perquè és... Bé, pitjor haguera sigut en el piso, però... Entonces, superbé. El que passa que, bueno, no n'hi ha parets, és una tela que, bueno, està tot el món allí dormint, roncant, entonces és un poc més complicat. I la temperatura en el desert és com diuen, durant el dia fa molta calor, durant la nit fa molt de fred? Sí, en esta època no feia tanta calor per matí, però, per exemple, en la Jaima no es podia estar. O sigui, tu entraves a la Jaima i estaves dos minuts i ja estaves agobiat, te'n volies així d'ahí. I per la nit pues, ja refrescava, ja tenies que dormir una camiseta tèrmica, deixava ahí, almenys, uns 20 graus menys. És molt de baixar i pujar. Si tens una avaria, què? Vas tindre alguna avaria en aquesta Titan DS? En una de les etapes vaig trencar el pedal. Però el pedal? Sí, i li vaig pegar una pedra i com té per les dos cares enganxar el peu, pues, tenia que cada volta que et soltava el peu tenia que elegir la cara. Però bueno, no em va fer perdre res. I l'últim dia vaig punxar. L'últim dia vaig punxar i vaig fer d'ahir molt de temps. Punxes i què fas? En seguida el poses a... Si és un forat, doncs nosaltres tenim unes metges que es diuen que es clava, tapa el forat i en un bombí, bueno, nosaltres gastem un CO2 que infla aquest aire comprimit, que infla la roda al moment i en menys d'un minut possiblement la tinc a arreglar. Però això no el va passar, no? A veure, és que va passar molta cosa, però bueno, van posar la metxa, li van donar aire, va sellar i al moment va perdre, entonces que n'hi havia una altra fora que no havia vist i ja més complicat. Però bueno, no va passar res pel que podia haver passat en 6 dies de carrera. Clar, està bé que passen poques coses. Estava jo mirant l'altre dia la classificació i jo suposo que vosaltres coneixereu la majoria, per no dir tots. Però clar, a mi em va cridar l'atenció, per exemple, gent de renom com Aymar Zubeldia. Correcte. Clar, jo Aymar Zubeldia, Tour de França, molts anys, Volta a Espanya, tal, i ara el veus ahir, crec que, si no recorde mal, va quedar segon. Segon, va fer segon, sí. Clar, córrer amb gent aixina, com és? Pues, a veure, la veritat que és una cosa que sempre són ciclistes que has seguit tota la vida.
I veure que es pots estar en ells i que corres en ells i damunt com són com va persones és una... és increïble. És un, Sí. és un esport que et permetís poder correr en els teus ídols o... Però bueno, la veritat que pues, ells continuaran igual de ràpid que quan corrien en professionals perquè tenen, pues, tenen un don, que és anar en bici. I bueno, i estar ahí en ells, pues, pues motiva, un es motiva, claro. I clar, i per exemple, el cas d'Aimar és que jo ara no sé quants anys tindrà, però ja serà veterà i ahí continua, no? Sí, sí. Aquest esport permet, si tu estàs en forma, no? Continuar ahí... Sí, i més aquestes carreres de que llarga distància, al final carreres curtes pues, ja és diferent, l'edat ja es nota més. Carreres de llarga distància i més un professional que això ho té... corre 6 dies per ell venint d'un tour o una volta a Espanya, el seu cos està super... i que no han parat, pues esta gent en 40... té 40 i algo o 40 sí, anys, a partir sí, de 40 sí. va camunt, pues té, pues va, pues, fàcil, fàcil. Va fàcil. I es queda un el veus i es queda una facilitat. Sí, sí, sí. Sí, sí. Aquesta bicicleta, ho hem comentat al principi, no és la, no és la, no és aquesta, no? Exacte, que, no és la mateixa. Així. Però bueno, el servís per a desplaçar-te encara que siga per al coll, no? Bueno, sí, l'utilitze pues, l'utilitze perquè és una bicicleta rígida que al final s'acostumem a anar sempre en doble i en la rígida després pues, mos costa anar en ella yeah. pues, és més física, entonces pues, per entrenar o dies que plou que, pues, la tinc per això va. Dies que plou com avui, com avui per això si la gent veu que està un poc bruta, no passa res, és que és, claro. És, quan vas en el cotxe i plou també se'n bruta. Correcte. Vas en la bicicleta, se'n bruta, pues no passa res. Està bruta per això, perquè està plovent i la gastem per això, per dies de pluja. Un poquet d'aigua i un drapet. Ja està, en un moment feta. Edició de la Titan Desert per a 2022, és d'ací no res, per dir-ho així, no? Perquè sí. Vas, quasi no has acabat aquesta, que farà un mes... Sí, farà un mes i mig, una cosa així, més o menys. I ja d'ací mig any ja tenim la nova... La nova, sí. La nova. Què? Bueno, per a aquesta Titan Desert, què? Pues anem en, pues, a seguir aprenent, a intentar no fer-ho millor, sinó... diferent el que isca, perquè el primer dia pots trencar i perdre totes les opcions, però bueno, ja sabem una coseta més que no sabíem l'any passat i anem pues, pues, a seguir disfrutant i que i intentar estar el més avant possible. I a pujar el que, lo que si fa falta. Si fer-ho millor, pues bé, que no, pues també bé. No hi ha... Bueno, i durant tot l'any també tindràs altres carreres, no? Que on aniràs pròximament? Què tens en ment fer? Doncs pues en ment, comencen en febrer, que comencen una carrera per etapes, es diu Mediterrani en Epic, que vaig tots els anys, són 4 dies, estem corrent durant tot l'any perquè correm Open d'Espanya de Marató, que són diumenges, diversos diumenges, després correm Andalucía by Race també, que són 6 dies de carrera, Volta a Ibiza, Colina Triste, que és en Burgos, també 4 o 5 dies. Passeges per tota la geografia, no? Sí. Clar, i tot això que estàs dient, jo crec que són orografies prou diferents, suposa. On et prepares? Sols així al Coll Comarca o et prepares també en altres claro, llocs? Claro, és així. La zona així del Coll, que és on entrene, després sí que pues, tinc amistats en pobles diferents, pues, per exemple la Vila Joyosa, pues, un altre terreno, baixes a entrenar allí, però realment entrenes en carrera. Yeah. Pues Andalucía no és el mateix terreno que Burgos, ni el mateix terreno que la Titan, ni Ibiza. Entonces, pues vas ensenyant-te i al final, pues... Però al final vas a les carreres sabent el que saps de l'any anterior d'haver anat. Clar, vas acumulant experiència any rere any, no? Correcte. Vas fent perquè clar, així pues, hi ha terrenos molt pareguts, però hi ha coses que no ho has vist mai. Ni, ni has entrenat en aquests terrenos, vamos. Ja per últim, quina posició creus que quedaràs en la Titan Desert? Quina t'agradaria, va? Va, pues, és que no sé, depèn també, bueno... Almenys intentar millorar-ho, va. Millorar. No anem a dir un número. Del 8 cap a dalt? Sí, va, del 8 cap amunt. Sí? O del 9, però almenys igualar-ho. Almenys igualar, no? Del 9 cap amunt, estaria bé, però si no, pues tampoc passa res. Tampoc passa res. Tornarem al següent a intentar-ho. Ja, un any més d'experiència, un any acumulat més ahí. Correcte. Ja, la si ja. Acompanya la sol com ha acompanyat este any mecànicament i psicològicament i... pues intentar fer un pelo millor. Que no, pues
passa res. Esperem que siga així, que Pàgina 66 publique Pablo Garrido millora la Titan Desert de l'any passat. Molt bé, a veure si és de veres. Pablo, moltíssimes gràcies per estar així amb nosaltres. Gràcies per haver-nos mostrat una de les teues bicicletes. Ara suposo que te'n vas amb ella. Sí, un ratet anirem. Que ja ens has contat com funciona, per exemple, el canvi de marxes i ens hem quedat bocabats. Moltíssimes gràcies, estarem pendents també de la Titan Desert. Moltes gràcies a vosaltres. Ja heu vist, tot un titan, Pablo Garrido, amb la seva bicicleta. Esperem que aconseguisca millors resultats i si no passa res, que també participar és el que compta, però segur que ho fa molt bé. Nosaltres tornem un altre dia amb més entrevistes 66. Adéu.